La cooperativa Unió Cristiana de Sueca t'ofereix un nou servei d'assegurances. Informa't sense cap tipus de compromís i contracta la teva assegurança a preus sorprenents i amb les màximes garanties. Bona vesprada, avui és dijous 18 de juliol. Fem un repàs al sumari i comencem. El Club de Futbol Sala de Sueca organitza el primer campionat júnior en el que participaran xiquets i xiquetes de categories Benjamí, Aleví i Infantil. Serà el pròxim dissabte 27 de juliol al pavelló Les Oliveretes. L'Associació Valenciana d'Agricultors, AVA-ASAJA, ha mostrat el seu malestar davant l'actitud de la Unió Europea en considerar l'impacte de l'acord amb Mercosur en el boví, oblidant així als cítrics, l'arròs i a la mel. La Fundació Santos Andrés Santiago i Miguel de Sueca celebra el seu 15è aniversari i per això ha preparat una fita musical oberta a la ciutadania. Integra Fest és el nom d'esta festa solidària que tindrà lloc el pròxim dissabte 27 de juliol. Bona vesprada. El Club de Futbol Sala de Sueca organitza el primer campionat per a xiquets i xiquetes en les categories de Benjamí, Aleví i Infantil. Des del club animen a participar a tots aquells que els agrade esta modalitat esportiva. El Club de Futbol Sala de Sueca ha convocat un campionat estiuenc on es pretén reunir a xiquets i xiquetes que els agrada jugar al futbol, en el que serà el primer campionat júnior de la comarca. Este acte tindrà lloc el pròxim dissabte 27 de juliol al pavelló municipal Les Oliveretes. Estarà també prevista una àrea per a menjar on se serviran esmorzars i dinars per a tots els assistents, així com també hi haurà jocs d'aigua per als més menuts. Lo que se trata es de fer un dia agradable del futbol sala sueca per a poder fomentar de cara al setembre el que volem augmentar l'escola que tenim. Benjamí, Aleví, Infantil, Cadet i Juvenil. Tenim primer equip femení que anem a fer un guany nou. La meva idea seria fer aquest campionat amb molt més nom del que vaig a fer-lo ara, però un campionat de pensat i fet per a poder tindre alguna recaudació per al primer equip i per a tota l'escola i per al femení i tot. La meva idea va ser organitzar un campionat de xiquets. El campionat sempre serà campionat júnior i aquest nom vaig intentar fer-lo gran, que vinguin equips de fora de Sueca, que no siguin ni de Ribera Baixa ni de Ribera Alta, que és el que més propet que puc jo anar, perquè també la meva feina no me puc exigir poder deixar-me-la i anar a buscar. I la meva idea és que aquest campionat vingui tots els estius i que els equips, com aquell que diu, es peguen per participar. La meva idea és intentar fer una coseta que se fa en Barcelona, que se diu Super Bowl. És un campionat de futbol sala i futbol 7, i allí poden hi haure més de 3.000 xiquets en equips que van a jugar allí, i allí està molt bé perquè és un campionat que se passa el fin de setmana allí, i en Barcelona la logística d'allí els dona quan fan albergues perquè ells puguin dormir allí, els xiquets, els monitors, els entrenadors, i és un campionat molt consolidat que la meva idea és intentar aplegar un poquet a aquest tipus de format de campionat. Vull que sí que juguen els màxims partits possibles
En aquest cas farem lligues de jugar tot el dia, de matí i de vespre ja, conforme saps que queda de lligues, farem unes tipus eliminatòries i donarem medalla per tots els xiquets i altres trofeus que tenim pensats fer segons l'economia que tinguem per poder fer, perquè volem fer pel màxim golejador, pel porter més golejat, pel millor entrenador, per l'equip més net del campionat, pel millor gol de categoria Benjamí, de categoria Leví, intentar fomentar un campionat que no està per als alrededors. Les inscripcions per participar continuen obertes. Cal aportar 50 euros per equip. Poden consultar la informació en el Facebook Futsal Sueca. Els contem ara que l'Associació d'Agricultors Valencians ABA-ASAJA lamenta que la Unió Europea continue marginant el sector agrícola valencià. Així ho han manifestat a través d'un comunicat. ABA-ASAJA lamenta que la Unió Europea reconsidere únicament l'impacte de l'acord amb Mercosur en el boví i oblide els cítrics, l'arròs i la mel. Així ho han dit en un comunicat lamentant que el comissari d'Agricultura de la Unió Europea, després de la reunió del Consell de Ministres celebrada esta setmana, afirmara que la Comissió Econòmica reconsiderarà únicament l'impacte que l'acord signat amb altres països de Mercosur, Argentina, Brasil, Uruguai i Paraguai, té en el sector boví i no farà cap esment sobre cap dels productes sensibles de l'agricultura i la ramaderia mediterrànies com són els cítrics, l'arròs o la mel. Els agricultors valencians han patit una de les pitjors crisis citrícoles en l'última campanya, amb unes pèrdues de 300 milions d'euros, tal com afirmen al comunicat, i la Unió Europea continua deixant de costat aquest sector. Esta organització agrària alerta sobre l'impacte negatiu que podria suposar l'entrada massiva de suc de cítrics procedents de Brasil, amenaçant el paper estabilitzador del mercat en fresc que té la indústria de transformació, suposant majors dificultats per als productes europeus. La Unió Europea tampoc ha fet referència a productes com l'arròs o la mel, amb una rendibilitat molt qüestionada a Espanya, afirmen des de l'associació. En el cas de l'arròs es tracta d'un cultiu deficitari que sobreviu a base de subvencions, mentre que la mel travessa una enorme crisi a causa de les adversitats climàtiques de la sequera i a les importacions massives de països tercers, especialment de Sud-amèrica. En el comunicat MS per ABA també es comenta l'actitud del ministre d'Agricultura, Luis Planas, qui va assumir la gravetat de la crisi citrícola i la necessitat de prendre mesures per a potenciar la rendibilitat d'un sector clau en l'economia valenciana i encara no ha declarat aquest cultiu com un producte sensible davant la signatura d'aquest tractat europeu. El president d'ABA-ASAJA, Cristóbal Aguado, ha afirmat que una vegada més queda clara la diferència entre qui són productors mediterranis i qui no, un greuge comparatiu que provoca que cada vegada es crega menys en Europa, ja que les decisions dels polítics no afavoreixen les modificacions del tractat europeu, un tractat que hipoteca el futur del camp valencià. I este mes de juliol, des de l'Arxiu Històric, ens proposen conèixer quin és l'origen de la coneguda Barraca de les Palmeres. Fa molts anys que és una discoteca, però saben quan es va construir i amb quina finalitat? Ara ho veiem. Com a document del mes de juliol, hem decidit fer l'expedient de construcció de la Barraca, el que és la discoteca Barraca. Ens va eixir de manera així. Estaven catalogant expedients d'urbanisme l'any 1968 i ens va eixir l'expedient quan demanen la llicència per construir la barraca i es va parèixer que era original, així divertit. Són moltes generacions de suecans i suecanes que ja ens han divertit en la barraca i ens pareixia un document adequat per al mes de juliol. El cas és que el 12 de març de l'any 1968, Albert Piron, que era de nacionalitat belga i veí de Cullera, demanava a l'Ajuntament de Sueca informació per a comprar a l'entrada de l'Avinguda de les Palmeres un terreny de 2 fanecaes per a construir una sala de festes. L'Ajuntament li contestà que sí que podia tindre permís per a fer allí una sala de festes i un mes després ja demanar oficialment la llicència per a fer-la, aportant ja el que és el projecte. Curiosament, el mateix arquitecte que li donà el vistiplau per a fer allí la sala de festes va ser el que signà el projecte, que és José Luis Serrano.
Com que José Luis Serrano signava el projecte de l'edifici, no podia donar la llicència al mateix temps per a fer l'edifici. Entonces va ser un altre arquitecte, Julio Bellot, el que va fer d'arquitecte municipal per a donar la llicència per a poder fer les obres. El que passa és que així comença la primera polèmica de la barraca, i és que Julio Bellot no estava d'acord en que allí es construïra aquest edifici. En el seu informe va ser contundent i va tindre una opinió oposada a José Luis Serrano perquè va dir que de cap manera es podia fer a l'entrada de les Palmeres un edifici d'aquestes característiques. Primer, perquè no era un edifici destinat a una finalitat agrícola, quan allò era una zona d'horta. I després, perquè a l'estar a l'entrada de les Palmeres dificultaria l'accés. De totes maneres, la Comissió de Foment va donar el vistiplau a la construcció de la barraca i sí que es va fer l'edifici. En la memòria del projecte que signa José Luis Serrano l'any 1968, descriu l'edifici en poc de detall. Diu que la planta baixa està composta per una pèrgola a l'entrada, un bar i un magatzem, que és la pròpia barraca, on hi havia també un vestidor de servei, una sala per a disc i una pista de ball. I en la part de fora ja n'hi havia una pista de ball en un tablado, que diu, amb un recinte per a l'orquestra, però que era a l'aire lliure, estava descoberta. I en la barraca hi havia una primera planta que s'obria en balcons a lo que era la pista de ball. Pensem que l'estil de la barraca va ser una petició de Pirón, perquè no espera res l'estil de José Luis Serrano, que és un arquitecte molt racionalista, de línies rectes, molt modern per a l'època, i clar, fer una rèplica de barraca valenciana no ens sembla molt de José Luis Serrano, però es veu que el belga sí que volia fer una barraca típica valenciana, i així és que va fer una rèplica millorada de l'estil, que és el típic habitacle de llauradors de l'horta valenciana i murciana, que és un edifici humil, de planta rectangular, feta amb materials autòctons, com pugui ser l'adob, les canyes, la fusta, en poquetes finestres i menudes i amb una coberta molt característica que és punxeguda de canyís i palla i coronada per una creu, que també apareix en el projecte, la creu, que ara ja no existís. L'edifici, que era una arquitectura molt senzilla, li va costar a Pirón 736.575 pessetes d'entonces, que són molts diners, i a banda la compra de les dues fanecades de terreny. No sabem exactament quan es va acabar l'obra ni quan s'inaugurà, però la polèmica va seguir acompanyant aquest edifici, ja que l'any 1971 el que aleshores era aparellador municipal, Vicent Tornero, denuncia que estan fent-se obres sense llicència. I és que Pirón estava cobrint en uralita una superfície de més de 100 metres quadrats de la barraca. A partir d'esta denúncia, Tornero fa una inspecció a la barraca i comprova que del projecte de José Luis Serrano a lo que existia l'any 71 varia. Varia fins al punt que la pista de ball s'havia cobert més de 200 metres i s'havia fet una ampliació il·legal que havia agafat 50 metres d'un terreny de propietat municipal. Tot allò ja va ser un poc més escandalós i sí que la Comissió Municipal Permanent obligava a Pirón a llevar la coberta d'esta il·legal i a deixar lliure en 8 dies el terreny municipal. Sembla que la barraca tenia molt d'èxit i necessitaven ampliar la seva capacitat. Inclús ens han dit alguns veïns de Sueca que allí celebraren bodes en la dècada dels anys 70. A partir de les llicències municipals d'obres particulars hem vist que sobretot els anys 80 i 90 es van fer moltes reformes a la barraca fins a que va ser absorbida pràcticament per els edificis que estaven fent-se al voltant d'ella, i ja que formava part de la coneguda ruta d'Estroi o ruta del Bacalao, formava part, no, era el referent. Vull dir, joves de tota Espanya venien a Sueca per anar de festa a la barraca, no? I ara, mira, una veïna de Sueca ens ha enviat una imatge a l'arxiu de quan es va inaugurar el Barraca Circus, la carpa de l'any 1984. És un edifici que ha anat creixent molt en el temps. I dir només que, erròniament, el 6 de desembre de l'any 2015 es va celebrar el seu 50 aniversari, quan realment el document del mes que esteu veient ens diu que haurà sigut més adequat celebrar el 50 aniversari en primavera o estiu de l'any 2018.
Parlem ara de l'oratge. Avui encara podrà quallar alguna tronada a les muntanyes del nord de la comunitat, però tot indica que a poc s'esvaeix l'aire fred d'altura i la probabilitat de ruixats tempestuosos també desapareix els pròxims dies. Així, a la costa, poques novetats. Hem tingut núvols alts de matí i el vent bufant de xaloc. A la vesprada i la nit el cel estarà ras. Les temperatures mínimes es trobaran al voltant dels 23 graus i les màximes rondaran els 32 graus. Demà divendres es veuran alguns núvols a la costa de matí i de vesprada per l'interior, però no tindran cap conseqüència. Les temperatures tendiran a pujar especialment les diürnes. Acabarem la setmana amb poques novetats. A diferència de les últimes setmanes, la calor no serà tan exagerada. La Fundació Santos Andrés, Santiago i Miguel celebra els 15 anys des de la seva creació i estan preparant un acte molt especial en el que volen convidar a tota la ciutadania. La Fundació Santos Andrés, Santiago i Miguel és una associació sense ànim de lucre amb caràcter d'assistència social i creada amb l'objectiu d'abordar l'atenció sociosanitària, recuperació i residència de les persones amb malaltia mental crònica. Enguany se celebren els 15 anys de l'obertura del seu centre específic per a persones amb malaltia mental crònica. Després s'han anat ampliant les instal·lacions amb el centre de dia homologades com a centre de formació ocupacional i els dos habitatges tutelats, un per a dones i un altre per a homes. Des d'aquesta entitat es realitzen nombroses activitats i programes al llarg de l'any, des d'activitats bàsiques i instrumentals de psicoeducació i prevenció de recaigudes, inclusió sociolaboral, promoció de la salut i l'activitat física, i d'oci i temps lliure i sensibilització i visibilitat social. En el marc d'estos programes i per celebrar este 15è aniversari, des de la Fundació s'ha apostat per crear una festa oberta a tota la ciutadania, participativa i sobretot d'integració. IntegraFest se celebrarà el dissabte 27 de juliol a partir de les 5 de la vesprada al poliesportiu del Mareny de Barraquetes. Serà un encontre musical amenitzat per diferents grups i discjòqueis i també amb jocs inflables per als més menuts. Una festa també solidària per col·laborar amb l'entitat, per això es pagarà una entrada simbòlica de 2 euros. I fins així l'informatiu d'avui. Ara anem uns momentets a publicitat i en tornar ens acompanyaran en l'entrevista de la setmana membres de la Fundació SASM. Amb ells parlarem d'eixe IntegraFest que els contàvem, un festival per a lluitar contra l'estigma i trencar les barreres de la malaltia mental. No se'n vagin, fins ara.